I bon any a tothom. Si els sembla, anem a començar el ple ordinari del mes de 16 de gener de 2023. Començaríem el primer punt de l'ordre del dia, que és aprovar l'acte del ple ordinari del dia 19 de desembre de 2022. Hi ha alguna observació al respecte? No? Per tant, la donem per aprovada. Passaríem al segon punt, que és un donar compte de la relació de decrets del mes de desembre de 2022. Alguna observació també al respecte? No? Passaríem al tercer punt, que és un donar compte del decret d'alcaldia de designació de procuradora en el recurs d'apel·lació 539/2022. Senyor secretari, no sé si vol llegir la part dispositiva. Sí, la part dispositiva estableix designar la procuradora, senyora Anna Blancafort Camprodon, per comparèixer davant la secció segona de la sala contenciosa administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en el recurs d'apel·lació 539/2002, interposat contra la sentència dictada pel jutjat contenciós administratiu 3 de Girona, de data 10 de maig de 2022, en el recurs ordinari 297/2020. Senyor secretari, alguna observació al respecte? No. Podem passar al quart punt, que és un donar compte del decret d'alcaldia d'estimar la sol·licitud de renúncia al règim de dedicació exclusiva del regidor senyor Fermí Conill. Senyor secretari. Sí, la part dispositiva estableix, punt primer, estimar la sol·licitud del senyor Fermí Conill García, regidor de l'Ajuntament de Salt, pel grup municipal Esquerra Republicana de Catalunya, cor municipal, per la qual renuncia al règim de dedicació exclusiva atorgat per decret d'alcaldia de 24 de juliol de 2019 i donar-lo de baixa al règim general de la Seguretat Social amb efectes 30 de desembre de 2022. Gràcies, senyor secretari. Alguna observació al respecte? No. Passaríem al següent punt, que és el punt cinquè, és un donar compte del decret d'alcaldia de donació al Museu de l'Aigua de dos bramadors de ferro. Senyor secretari. Estableix la part dispositiva. Punt primer, acceptar els béns mobles objecte d'aquesta donació a fi d'enriquir qualitativament el patrimoni saltenc i integrar-los al fons del Museu de l'Aigua de l'Ajuntament de Salt sota les següents condicions. Integrar aquests dos objectes al fons del Museu de l'Aigua sense perjudici dels possibles desplaçaments que sigui necessari efectuar amb motiu d'activitats de divulgació, seguretat o conservació. Posar els objectes a disposició dels investigadors i del públic en general per la seva divulgació de la manera que els responsables tècnics del Museu de l'Aigua considerin més adient. Mantenir els objectes en les condicions de seguretat i conservació que garanteixin la seva preservació. Garantir que en el moment d'exposar qualsevol dels objectes i consti explícitament que són una donació particular de la comunitat de regants de la Séquia Monar de Bescanó, Salt i Girona. Apartat segon, agrair a la comunitat de regants de la Séquia Monar de Bescanó, Salt i Girona la seva donació. Tercer, donar compte al ple municipal. Quart, incorporar els béns mobles objecte de la present donació a l'inventari de béns municipals com a elements afectats del patrimoni històric-artístic de l'Ajuntament de Salt. I cinquè, comunicar la present resolució al senyor Joan Vidal i Caselles i a l'àrea de patrimoni. Moltes gràcies, senyor secretari. Com fem sempre, agrair, doncs, aquest cas a la comunitat de regants, doncs, la donació d'aquests elements, doncs, per, com dèiem, doncs, formar part del patrimoni municipal del nostre municipi. Passaríem al punt sisè, si els sembla, que és un donar compte del decret d'alcaldia d'escriure l'ús dels béns de propietat municipal a la Societat Cicle de l'Aigua del Ter, S.A.C.A.T.S.A. Senyor secretari. Si el punt primer de la part dispositiva estableix adscriure l'ús dels béns de propietat municipal a la Societat del Cicle de l'Aigua del Ter, S.A., per destinar-los al servei públic d'abastament i distribució d'aigua potable i al sanejament del municipi de Salt. Aquests béns són: 1. Xarxa d'abastament i distribució d'aigua potable, la totalitat de la xarxa de distribució d'aigua potable, abastament en baixa, el 100%, i la xarxa d'abastament en alta, regulació de la captació, transport, potabilització i transport als dipòsits de capçalera que li correspon a l'Ajuntament de Salt en la dissolució de l'antiga concessionària i la nova creació de la Societat Supramunicipal Cicle de l'Aigua del Ter S.A. 2. Xarxa de sanejament, el 100%, titularitat de l'Ajuntament de Salt. 3. Instal·lacions d'abastament i distribució d'aigua potable. Els actius que li corresponen a l'Ajuntament de Salt en la dissolució de l'antiga societat concessionària i en la nova creació de la Societat Supramunicipal Cicle de l'Aigua del Ter S.A. un 23%, entre els quals els pous de sequera situats al sector sud de Salt. 4. Instal·lacions de sanejament, 100% titularitat de l'Ajuntament de Salt. Els actius que li corresponen a l'Ajuntament de Salt en la dissolució de l'antiga societat concessionària i en la nova creació de la Societat Supramunicipal Cicle de l'Aigua del Ter S.A. 23%. L'esmentada inscripció d'ús haurà de formalitzar-se mitjançant l'aixecament de la corresponent acta que haurà d'estar formalitzada per un representant de l'entitat Cicle de l'Aigua del Ter S.A., CATSA, i per dos representants tècnics de l'Ajuntament de Salt.
una la tècnica de patrimoni i l'altra la cap de l'àrea de territori i sostenibilitat, que actuaran en nom i representació a l'Ajuntament de Salt. S'adjunta com a annex l'acte de les operacions de reversió formalitzada entre l'entitat Agissa i l'Ajuntament de Girona amb data 24 d'octubre de 2022 i l'informe de l'arquitecte municipal de l'àrea de territori i sostenibilitat en relació a la xarxa de sanejament. Apartat segon de l'acord, estableix procedir a inscriure l'esmentada adscripció d'ús de béns a la Societat Cicle d'Aigua del Ter S.A. a l'inventari municipal, quan es creï, com a bé de domini públic, servei públic adscrit a societats mercantils del grup. Tercer, publicar el present acord en el portal de transparència de l'Ajuntament de Salt la present adscripció en els termes que estipula la llei 19/2014 del 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Quart, notificar la present resolució als ajuntaments de Girona i Sarrià de Ter, a la societat Cicle de l'Aigua del Ter S.A., CATSA, a intervenció, secretaria, tresoreria, àrea de patrimoni, cap de l'àrea de territori, la tècnica de contractació i el cap de la policia municipal de l'Ajuntament de Salt. Cinquè, donar compte de la present resolució al ple de la Corporació Municipal en la propera sessió que celebri. Gràcies, senyor secretari. Si no hi ha cap observació, passaríem al següent punt, que també és un donar compte. En aquest cas, donar compte de l'informe d'intervenció 132/2022 de control financer d'ingressos tributaris 2020. Senyor secretari. Sí, un apartat únic del decret, que és efectivament donar compte al ple de l'informe d'intervenció número 132/2022 de control financer planificat d'ingressos tributaris exercici 2020. Moltes gràcies. Passaríem al punt 8è, que és aprovar les bonificacions a la quota d'ICIO i exempcions a la taxa urbanística. Senyor secretari. Es proposa al ple, primer, concedir les bonificacions a la quota tributària de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres per un import total de 2.538,32 €, així com les exempcions a la quota tributària de la taxa per llicències urbanístiques per un import de 1.007,06 €, als subjectes passius que es troben relacionats a l'annex d'aquesta proposta. Segon, notificar la present resolució als interessats amb indicació dels recursos que contra la mateixa es pot interposar, així com al Departament d'Obres. Moltes gràcies, senyor secretari. Alguna observació al respecte? Podem passar directament a votació, s'assembla? No, senyor Martín? No, simplement fer referència, que fa referència a un annex que precisament no anava adjunt a la proposta, a veure si després ja vam poder-ho consultar i més a través de les informatives, però si es fa referència jo crec que hauria d'anar adjunt per facilitar la lectura. Gràcies. Gràcies, senyor Martín. Passaríem doncs a votació del punt 8è. Vots en contra? Abstencions, vots favorables, tots 21. Per tant, s'aprova el punt 8è. Passaríem al punt 9è, que és declarar l'excepcionalitat dels Premis 3 de març de 2023 i concedir-los a la proposta del comissariat del 40è aniversari de la independència de Salt. Senyor secretari. La part dispositiva d'aquest acord estableix declarar l'excepcionalitat dels Premis 3 de març de 2023 degut a la celebració del 40è aniversari de la independència de Salt. L'apartat segon és concedir els Premis 3 de març de 2023 a la proposta que faci el comissariat del 40è aniversari de la independència de Salt, atesa l'excepcionalitat d'aquesta edició. Gràcies, senyor secretari. En aquest punt, com vam comentar ja informatives i també es va informar per part del comissariat, doncs en els portaveus hi ha una proposta diferent al que s'havia portat a terme durant fins ara amb el tema dels Premis 3 de març. Es considera que és un any excepcional, per tant la fórmula que es planteja és la proposta de comissariat i el seu equip de treball doncs, a l'hora de concedir els Premis 3 de març. Per tant, aquest és el motiu de portar aquest punt a l'ordre del dia. Alguna observació al respecte? No? La senyora Sivina? Sí, no, però en primer lloc, doncs, agrair a l'explicació doncs, que ens ha donat el comissari una mica de quines eren les intencions i preguntar doncs, si més endavant se'ns tornarà a convocar doncs, per explicar-nos una mica com es desenvoluparà. Sí, no, de fet, jo crec que el comissari també ho va explicar en el seu moment, que tant explicaria una mica de la fórmula o de com s'atorgaria aquest premi, com també de la programació doncs, que hi ha prevista de cares a l'any, no? Que n'hi ha del 3 de març de 2023 al 3 de març de 2024. Per tant, tenen l'ocasió doncs, d'explicar una miqueta quina serà la programació i l'activitat que hi haurà doncs, en aquesta celebració del 40è aniversari. Una qüestió més, senyor Martín?
Sí, bàsicament per, com deia la senyora Sivina, traslladar l'agraïment al comissariat del senyor Berga, doncs, per les explicacions que va donar i també per la seva oferta, doncs, a escoltar, doncs, propostes i canvis que va considerar oportuns, també, doncs, els veiem molt interessants. Per tant, evidentment, doncs, votarem favorable, tal com hi vam acordar a la Junta de Portaveus, però volíem fer explícit aquest agraïment. Gràcies. Gràcies, senyor Martín. Passaríem, doncs, si us sembla, a votació. Vots en contra? Abstencions, vots favorables, 21 vots favorables, per tant s'aprova el punt 9. Passaríem al punt 10, que és el torn de precs i preguntes. Comencem pels precs. Hi ha algun prec? Senyora Sivina. Sí, en els precs volíem demanar que es revisés quina activitat s'està desenvolupant en el carrer Ferran, doctor Ferran, número 13, que ja hem fet alguna trucada, dient, doncs, que sovint es troba, doncs, tota la vorera plena d'aigua, i, bueno, demanar, doncs, que es revisi realment si ja s'hi desenvolupa alguna activitat o no. Aquí no hi ha cap activitat, aquí el que hi ha és un tema de problema de sistema de subministraments, que surt l'aigua al carrer, està revisat, l'habitatge està al cas, es va constituir la comunitat que fins ara no hi era, per poder requerir en els bancs que paguessin les quotes que els hi corresponen, i si no vaig errat, properament hi havia la voluntat per part de la comunitat, per l'empresa que gestiona la comunitat, d'encarregar, doncs, poder resoldre el problema. Algun altre prec? Diu el regidor també, és cert, nosaltres també vam fer alguna actuació a propi mot, com a ajuntament, en aquest problema que teníem de subministrament, i es va, com si siguin, netejar per part de l'Ajuntament. Algun altre prec? No? Aquí, senyor Cruz. Sí, bona nit a tothom. Ho faré bé. Uns quants, ho faré seguits, eh? Hi ha un que demana moltes vegades, que és la rotonda de l'Hospital Santa Caterina, que hi ha un forat sortint les ambulàncies no entrant, i ho vaig demanar fa 6 mesos, que hi havia un forat, imagini's ara, 6 mesos després. Si podem fer alguna actuació o arreglar-ho, alguna cosa, estaria bé. La parada de bus al costat de la plaça de la Vila, no hi ha vidre, no sé, esperem que ho notin i facin l'arreglo, o si o la mampara, sembla que de vidre, si ho poden arreglar. Al carrer Roca Corba hi ha un solar, el qual moltes vegades hem sol·licitat que es faci algun tipus d'intervenció. Ara no n'hi ha porta, o sigui, estava ballat, doncs ara les portes de la valla ja no hi són. No sé si és de l'Ajuntament, si és privat. És privat, o sigui, poden estar, no? Bueno, està una mica, no sé, l'Ajuntament crec que pot fer alguna cosa al respecte. És que, bueno, si ho poden fer alguna cosa, si ho poden mirar. Els carrers Torres i Bages i Àngel Guimerà, en Francesc Macià, hi ha pilones metàl·liques doblegades. Suposo que els cotxes, camions o alguna picat i estan doblegades, i alguna fins i tot... teules d'ella que es poden fer mal als nanos que hi ha a prop, si ho poden mirar també. Les tanques que hi ha davant de l'estació jove, hi ha alguna també abunyalada, i sobretot faltaria pintar, ja que s'ha arreglat, ja queda molt maca l'estació jove, doncs no estaria de més fer algun arreglo. Ara que s'acosten eleccions i estan pintant tot el poble, ja podríem aprofitar i pintar la parada de bus que hi ha aquí davant, és que res, perquè quedi ben maca. Si s'ho poden mirar també. També la parada de bus que hi ha davant de l'espai gironès, també es tindria que pintar, està molt fosca. I sobretot cal pintar el de la mobilitat reduïda, de minusvalia, que no es veu. No es veuen. Allà no es veuen. Ja li passaré foto, si volen. Els veïns del pàrquing que hi ha davant de l'escola Bressol del carrilet ens fan arribar les seves queixes, que moltes vegades hi ha cotxes aparcats a les cantonades i li costa passar o passa molt just, i algun fins i tot ha trucat a la policia, i quan arriben, evidentment, doncs, els cotxes ja no hi són, però aquest temps els perden. Si d'alguna manera ho podem mirar també,
Gràcies. A la plaça Catalunya número 11 n'hi ha uns cables que arriben pràcticament a tocar a terra. Crec que són de telefonia, però els nanos arriben fàcilment i es tiren i juguen, bueno, juguen. Intenten tirar baix, si també s'ho poden mirar. Per últim, al carrer en Sant Claver hi ha dues senyals, una de bicicletes i l'altra de zona verda, i estan així creuades, i la de darrere no es veu. També, si s'ho poden mirar. Gràcies. Molt bé, una altra preca aquí, senyor Fabri. Sí, bona nit a tothom. No estic segur si aquest prec va dirigit al regidor Vilaplana o no, perquè és en referència al camp de futbol del Pla, però en referència als coloms. I no sé si és per vostè. De totes maneres el faig. Entenc que ja en té coneixement. És que ens han fet arribar els usuaris del camp de futbol que hi ha molts de coloms establerts de forma permanent a la graderia, i una part de la graderia està absolutament plena de defecacions. No sé si s'ha de fer una actuació, no tant de neteja, sinó més de sanitat, potser, i mirar de controlar els coloms que hi ha per allà. Això és algun altre prec? No? Aquí? Sí? Endavant. Bona nit, senyor alcalde. Jo diria que el prec, no sé si va posar a Barcelona, darrere del bar del Veïnat, també per la part de darrere de l'escola del Veïnat, s'ha arreglat les arrels que aixecaven al terra i també del pàrquing per entrar els usuaris d'aquell edifici, però s'ha posat, no sé si és una sorreta o un tipus de terra, també s'ha fet el quadre molt més gros del que era, i aleshores aquella sorreta amb l'aire, amb els gossos que passen i esporguen, surt a sobre la cera, i aleshores la gent gran que va per allà i per al sol i tal, rellisquen amb aquesta sorra. No sé si és o compactant més la terra o posant aquella espuma que he vist que hi ha en altres poblacions, que l'arbre rep l'aigua igualment, però la terra ni els gossos poden esporgar. És un prec. Vostès jutjaran què hi poden fer-hi. Gràcies. Gràcies. Una blanca, un altre prec aquí, Fernando. Bona nit a tothom. En primer lloc, al carrer Abat Oliva hi ha un parell de bombetes fosses, de les baixes, diguem. Està en la zona dels pisos verds. Segon, són un parell de mesures de conscienciació ecològica. Per una banda, per el que és evitar la brutícia en els rius i els mars, són idees molt senzilles que van intentant conscienciar a la ciutadania, i que segurament que la majoria heu vistes per alguns puestos de la província. Que es tracta de col·locar en alguns puestos estratègics de les voreres, perquè no calen tot el sensbornal de sal, missatges com aquest, que segur que us sona. Aquí comença el mar, no llencis res. Són coses que en passos de zebra o en semàfors, doncs tenim temps o més temps per poder veure'l, i que a poc aquesta consciència ecològica se'ns vagi inculcant. L'altre també és una idea d'aquest tipus que te trobes en bars i restaurants, i que aniria en el sentit de posar el nostre gra de sorra per aquesta sequera que cada vegada ens amenaça més. I serien campanyes per puestos públics, tipus bars, restaurants, i fins i tot també en comunitats de propietaris, però jo ho he vist recentment en restaurant, que l'aigua, ja això no és d'ara, ja fa temps, l'aigua és un bé escàs, si us plau, tanqueu l'aixeta. Coses tan petites que, bueno, entre un i una altra persona i una altra, doncs segurament que fem una mica més de bé per el planeta. Un altre és un prec consistent en situar punts de càrrega de bicicletes elèctriques
o també de patinets elèctrics en puestos que es creguin, diguem, adients. Zones com Acros, Pavelló, no sé, l'estació jove, que és la joventut la que més està per allà. Una altra, això seria fer una repassada en profunditat a la totalitat dels carrers i places de Salt, perquè les herbes fa temps que ens doncs se van escampant cada vegada més. No només netejar-les, sinó crec que això s'hauria d'acabar posant ciment on surten per evitar que torni a sortir, perquè jo veig que de tant en tant, quan ja la cosa està fatal, doncs se'n netegen, però clar, els dos mesos tornen a sortir. Seria anar a l'arrel de la causa. I per últim, davant de la farmàcia de Besa, que es deia abans, que hi ha una petita zona pintada amb una creu verda, doncs repintar-la de tant en tant, almenys que queda que ja la gent allà ni es veu que hi ha un lloc específic, que se suposa que és per als que van a repartir les medicines. Gràcies, senyor Fernando. Un altre prec aquí, senyora Núñez. Molt bona nit. Doncs també continuant amb la zona de, com ha comentat el senyor regidor, la zona d'Encent Clavé, a la cantonada amb Pep Ventura, ben bé entre l'escola Bressol i el col·legi el Mas Massó, fa aproximadament un mes que la farola d'aquella cantonada està fosa. Ja de per si és una zona prou fosca, doncs a veure si podrien fer alguna cosa. Gràcies. Moltes gràcies. Algun altre prec aquí, senyor Martín? Sí, un prec que ens ha fet arribar un veí de la zona de la Massana, al carrer Rafael Massó amb Folch i Torres. Actualment hi ha dues terrasses de dos establiments i hi ha una senyalització d'un pas de vianants elevat que, a causa, evidentment, doncs, que se situa les terrasses no es visualitza des de la carretera. No sé si el poden passar a l'altre costat o canviar-lo de lloc, perquè al final la senyalització no es veu. Gràcies. Gràcies, senyor Martín. Alguna altra preca al respecte, no? Passaríem, si us sembla, al torn de preguntes. Senyora Sivina. Sí, gràcies. La primera pregunta va dirigida a la regidora Anna Fuster. És sobre el pla de xoc. Bueno, preguntar si hi ha algun pla de xoc previst per afrontar la situació de sequera a les hortes, per als regants, pels hortalans, perquè els hortalans puguin doncs, regar. Hem vist en alguna ocasió aquests dies alguns hortalans que van fins a la font a emplenar doncs, cossis i bidons per poder doncs, afrontar la sequera, i si hi ha algun pla de xoc doncs, previst. Sí, senyora Sabina, senyora Fuster. No, a nivell de sequia no, estem aquí al cabal, el tenim restringit per l'ACA. I per tant nosaltres poca cosa hi podem fer. Hem recuperat el cabal del riu parcialment, però el cabal de la sèquia, ja quan vam acabar les obres, no ens van deixar recuperar més que el mínim, si no recordo malament, mig metre cúbic hora, que és el màxim que es permet en decret de sequera. Gràcies, senyor Barceló. Senyora Sabina, una altra pregunta? Sí, la segona pregunta va dirigida a la regidora Núria Heras. És sobre els horaris de biblioteques. Actualment hem vist que les biblioteques tanquen a les 7 i volíem saber si més endavant està previst doncs, que aquests horaris es puguin ampliar. Ens trobem en època d'exàmens per als universitaris, som ciutat universitària, i volíem saber si en algun moment doncs, està prevista l'ampliació d'aquests horaris. Gràcies, senyora Sabina. Senyora Heras. Bon vespre. Sí, a veure, abans la biblioteca tancava a les 8 i ara tanca a les 7, però a la franja del migdia hi havia unes hores, hi havia moltes hores al meu entendre. Llavors es va treure la de 7 a 8 del vespre perquè es va parlar amb la gent de la biblioteca i realment hi havia molt poca gent i es va posar al migdia. Aleshores al migdia, en lloc d'estar tancada 3 hores, està tancada 2 hores. I és per optimitzar també l'horari i perquè la gent ho tingui més fàcil a l'hora d'anar a la biblioteca. I respecte a l'ampliació d'horaris, està previst, sí.
que està previst, estem, bueno, hem mig parlat ja amb la directora de la biblioteca i s'obrirà forces dies. Gràcies. Gràcies, senyora Aires. Senyora Sivina, una altra pregunta? A la regidora Cristina Larcón és sobre la categoria de la plaça de directora de l'Escola Municipal de Belles Arts. Hem vist que la plaça ha sortit amb una categoria de coordinadora i és, doncs, bueno, ens ha semblat que no era una categoria apropiada. Si això s'ha revisat o es té previst revisar-ho. Gràcies, senyora Sivina. Aquí, senyor Vidal. Bé, bona tarda a tothom. Aquesta plaça, com vostè sap, està afectada per estabilització, llavors el que és a l'hora de fer l'oferta pública no es pot tocar. Com diu vostè, no casa, diguéssim, el nom de categoria amb el grup en el qual correspon. Dia d'avui no, bueno, doncs no es fa, però sí que són d'aquelles places que en un futur una vegada la persona doncs, consolida el seu lloc de treball, que esperem que sigui la mateixa directora ara de l'Escola d'Arts, de Belles Arts, perdó, doncs llavors en tot cas poder-la adaptar al grup que es mereix. Gràcies, senyor Vidal. Senyora Sivina, alguna altra pregunta? Última. Sí, la darrera pregunta és sobre, bueno, va dirigida al regidor senyor Àlex Barceló, és sobre les obres que han tingut aquestes festes, que han tingut tot el poble empantanegat. Sabia una mica com estava, com s'estaven desenvolupant les obres i si anava tot on timing o si ens podíeu explicar una mica com anaven avançant. Per un costat doncs, tenim els de Barri Vell, que hem vist que ara han començat a aixecar tota la plaça de la zona de la plaça Sorroca, el carrer Major, ens ha semblat que no s'ha finalitzat, o potser sí, que estava previst finalitzar a l'alçada de la cooperativa. Hem vist les escomeses del Salvador Sunyent, no sabem si estan finalitzades, si no, els escocells del barri dels escriptors, les voreres que estan refent a Francesc Macià, però justament s'han refet unes voreres que hi ha just davant d'unes obres d'unes cases que estan fent i en canvi algunes altres no s'han tocat. Bueno, sapiguer una mica com estava vist aquest desenvolupament, o si ja s'han acabat. Gràcies, senyora Sivina. Senyor Barceló. Sí, bueno, aquí com ja saben, moltes vegades i moltes d'aquestes obres que podem preveure en pressupost, doncs, entre que hi ha la disponibilitat pressupostària, s'han els projectes i s'adjudiquen les obres, s'acumula tot a final d'any. Penso que els hi vaig explicar també a Junta de Portaveus abans de Nadal. Moltes d'aquestes obres que vostè posa sobre la taula doncs, tenien la condició de que pressupostàriament s'havien d'executar per força dins de l'any 22. Això va fer que segurament algunes que haguessin volgut que hagués sigut desitjable que es fessin a partir d'ara, doncs no hi havia opció. Amb tot això, doncs, les obres d'asfaltatge del carrer Major es van haver de fer, i eren d'aquestes que estaven afectades, es van acabar totes en el termini previst, i malgrat en generar alguna molèstia, doncs es van acabar totes en termini i escurçant dies d'afectació de talls, en el qual cal agrair tant l'esforç de l'empresa com dels serveis tècnics per coordinar totes aquestes feines. Les obres del carrer Llarg i Sant Dionís, aquestes obres ja estaven programades, són plurianuals, s'allargaran encara uns mesos i es van fent per fases, es van avisant els veïns. Jo crec que aquí ens hem anticipat bastant de totes les afectacions possibles, s'ha anat senyalitzant, sempre que hi ha algun canvi de fase genera alguna molèstia, però hem intentat minimitzar i en aquells que quedaven més afectats per possibles accessos en els seus aparcaments, que era el principal hàndicap que teníem aquí, doncs se'ls ha habilitat els espais adequats perquè fos el mínim trasbals possible. Respecte als escocells, distingiríem. Sí que n'hi ha uns que es van acabar ja l'any passat, d'altres formen part del manteniment de voreres que tenim cada any. No tinc al cap ara aquesta afectació, que em diu de Francesc Macià, m'ho miraré, i en tot cas si hi ha alguna cosa a millorar amb serveis tècnics a nivell de programació, però evidentment també ens ha passat en el carrer Llarg, les obres de carrer Llarg, que coincideixen les obres d'algun particular amb la programació que tenim nosaltres i no, a vegades no pots estar pendent de tot o per molt que vulguis no pots fer-ho perfecte i coordinar-ho. I em penso que no n'hi ha cap més. Les escomeses del gegant del Rec ja estan finalitzades. Si estan pendent d'alguna cosa. Bueno, quedo pendent un tema, perdó, em fec Sendesa, però a nivell de l'obra que s'ha de fer a la zona davant de la Farga, aquella part ja està acabada.
queda un tall de connexió en el transformador. Gràcies, senyor Barceló. No hi ha més preguntes? Ah, digui, sí, senyor. Un aclariment només que no m'ha quedat clar. Entenc, doncs, que l'asfaltatge del carrer Major ja està finalitzat, eh? Val. Sí, era una partida que venia de Romanent i es havia d'executar abans d'acabar l'any i el pressupost donava aquell tram que s'ha fet. Senyor Cruz? Sí, un altre cop. Aquesta no sé si va per la senyora Fuster o per el senyor Barceló. He vist que s'han pintat els Països Catalans i trobo a faltar que s'hagi arreglat l'asfalt, perquè hi ha molt de bonys, forats inclús, sobretot vinguent des de Girona, fins a arribar a Gratacel està en molt mal estat i clar, s'ha pintat fins i tot a sobre d'alguns forats i m'estranya i m'agradaria saber per què no s'ha fet cap actuació amb l'asfalt. Gràcies. Gràcies, senyor Cruz, senyor Barceló. Per començar, són partides diferents, eh? I són actuacions diferents i evidentment el cost no té res a veure de plantejar un repintat per facilitar la mobilitat, eh? I que es vegin els senyals horitzontals, que no pas reasfaltar tot un passeig Països Catalans, que com bé sabrà, perquè ho hem explicat, doncs s'està treballant en un projecte de reforma important que s'ha de dur a terme també els propers mesos, o qual cosa tindria poc sentit que des de l'Ajuntament doncs féssim aquesta inversió directament nosaltres. Gràcies, senyor Barceló. Senyor Cruz, alguna altra pregunta? No, només per un aclariment. La senyalització em sembla molt bé, però s'ha pintat una línia groga que no existia. I llavors per això m'estranyava que s'hagi pintat una línia groga fins a arribar a Gratacels pràcticament a sobre de l'asfalt. Per això, res més, gràcies. Gràcies, senyor Cruz. Alguna altra pregunta? Senyor Fabri? Sí, aquesta pregunta va dirigida al regidor Toni Vidal i ja ve d'un ple o dos enrere i és perquè seguim amb incivisme al Parc de la Massana. I tant nosaltres com els veïns ens agradaria saber quines actuacions s'ha pres per acabar amb aquest problema. Gràcies, senyor Fabri. Senyor Vidal? Tot allò que vostè em fa saber o els veïns te fan saber, doncs ho comentem a policia local i en la mesura que es pot s'intenta doncs, augmentar la presència en aquest barri. Gràcies, senyor Vidal. Senyor Fabri, una altra pregunta? Sí. Aquesta pregunta també va dirigida al regidor Toni Vidal i és perquè fa poc hi havia previst la festa de la policia local, la diada, es va cancel·lar i no hem tornat a saber res. Ens agradaria saber si es farà, si no es farà, per què. Merci. Gràcies, senyor Fabri. Senyor Vidal? Bé, la intenció és fer-la, o que no li puc dir ara és la data. La data que havíem previst a finals de l'any passat era la que en primer havíem consensuat doncs, amb el propi, diguéssim, bueno, departament, servei, val? I ara en aquest cas, doncs, en tot cas, hem de tornar a veure aviam quan doncs, pot celebrar aquesta diada, com es va fer doncs, ja no l'any passat, sinó l'anterior. Gràcies, senyor Vidal. Senyor Fabri, alguna altra pregunta? Sí, aquesta pregunta va dirigida a la regidora, crec, Anna Fuster, i si no serà el regidor Àlex Barceló, i és perquè hi ha varis veïns que tenen cafeteries i han de creuar per poder servir a la terrassa. I ens han preguntat si a tots se'ls hi pintarà un pas de vianants a davant per poder creuar a la terrassa. Gràcies, senyor Fabri. Senyor Barceló? Això respon a criteris de... del tècnic de mobilitat, per tant no li sé dir. Si ho demanen es pot estudiar, però en principi no és una demanda que es faci per les terrasses. Gràcies, senyor Barceló. Senyor Fabri, una altra pregunta? Sí, aquesta pregunta va també dirigida al regidor Àlex Barceló i és perquè ja li hem dit també moltes vegades que a Plaça Catalunya hi ha una terrassa que fa una ocupació de la via pública que molt probablement no és la que té establerta. Ens agradaria saber quines mesures s'han pres perquè aquesta ocupació de la via pública acabi i sigui la que ha de ser. Gràcies, senyor Fabri. Senyor Barceló? Com vostè diu, com que això és probablement, jo cada cop que vostè m'ho ha dit, jo he traslladat la seva observació i possibilitat a dalt, i en tot cas ells hi deuen passar i si consideren que no s'ha de fer res és perquè deu complir. Si vostè creu que no, doncs ho tornarem a preguntar, però
No, no, però més enllà de les fotos, vull dir, o probablement no està en la superfície, el que regula l'ordenança és el nombre de taules i el nombre de cadires. El pas, però dins de la plaça, mentre que de la vorera lliure, el pas el compleix. Per tant, bueno, vostè potser té un criteri i ja està, no passa res. Jo ho tornaré a dir dalt i en tot cas que s'ho tornin a mirar, si hi ha alguna cosa li farem saber, i si no diguem res és que ells consideren que no hi ha res a observar. Gràcies, senyor Barceló. Passaríem aquí. Ah, senyor Fabregas. No, perquè així ho dic amb el micro i consta. Ja li faré arribar les fotos, com vostè ha dit, que si queda la vorera de pas, ja li faré arribar les fotos que no queda la vorera de pas. I en tot cas, si no, si ens pot fer arribar l'expedient, amb tot l'expedient de l'ocupació de la via pública, així sabrem exactament doncs, on ha d'estar cada cosa i deixarem de demanar-ho o no. Gràcies, senyor Fabri. Aquí, senyora Blanc. Bon vespre, una altra vegada, senyor Min. Ja ho esperava, eh? Sí. No, dues preguntes, senyor Min. Una, en el ple de novembre vam parlar, vostè, jo li vaig fer la pregunta i vostè em va explicar com anava la comissió de garanties, els dos especialistes que es havien contratat per fer un estudi sobre la zonificació i bueno, el perfil de Sau. Com estan aquestes reunions? Se n'ha fet alguna altra? Hi ha constància d'aquest estudi? Han dit alguna cosa aquests tècnics? Com ho tenim, això? Gràcies, senyor Blanc. Senyor Conill. Sí, hola, bon vespre. Comissió, mira, fa una setmana vam fer la comissió que tocava, fem comissions cada 15 dies. El tema de zonificació, li vam donar tot un seguit, bueno, ens ho ha d'acabar de treballar un tècnic que hem contractat amb aquest tema, que és, bueno, sí, l'Adrián, que és professor universitari i es dedica a aquests temes. El que passa és que encara estem pendents d'obtenir algunes dades a nivell del departament per tirar endavant el procés aquest. És un procés en el qual, per la importància que contempla, s'ha de treballar molt bé. Amb aquest aspecte, bueno, està aquí pendent a l'hora d'obtenir aquestes últimes dades i fer la proposta i a partir d'aquí valorar-ho a nivell de la comissió com ho faríem. Gràcies, senyor Conill. Alguna altra pregunta, senyora Blanc? Agrair i dir-li que quan torneu a fer una planificació, ja que digueu que ho feu cada 15 dies, ens vagi passant informació aquí en el ple de com van aquestes reunions, d'acord? I una altra pregunta també, senyor Min, és en el Consell Municipal Escolar que vam fer a l'octubre, va comentar que es van ofertar 500 places a Juguem. Sí, la meva pregunta és, s'han cobert aquestes places, han quedat justes, com ha anat? Gràcies, senyor Blanc. Senyor Conill. Bones. Bueno, és l'oferta que es va donar a nivell del programa Juguem i suposo que es van cobrir, vull dir que l'oferta hi és, vull dir que... I la demanda hi és, millor dit, vull dir que, per tant... Has d'entendre que s'han cobert. Sí, jo entenc que sí. No han quedat curts. No li sabria dir perquè d'alguna manera no ho porto jo directament al programa Juguem, eh? Vull dir que nosaltres a nivell d'educació col·laborem amb ell amb aspectes a través del PMOI per oferir més oferta i obertura sobretot a l'estiu, però res més. Gràcies, senyor Conill. Alguna altra pregunta aquí? Senyor Fernando? Sí, bona nit, novament. No sé ben bé si seria Cristina Alarcón. És una pregunta sobre la... No sé si s'ha fet la revisió de Nadal, dels actes, de les accions. Quan es va enllumenar el poble, doncs ja penso que va ser en l'últim ple que algun regidor va comentar que hi havia, per la zona del veïnat, per la banda de Països Catalans, poca il·luminació, però el que em va cridar l'atenció és que el que era la plaça de Catalunya és que no hi havia absolutament res. No sé si això, en aquesta revisió que m'imagino que es fa després de Nadal,
doncs sí, que es tingui en compte. Perquè hi ha veïns que van comentar que, bueno, perquè estava que no hi havia cap enllumenat. I també en relació amb aquesta revisió, hi havia previst algun dispositiu en aquests dies de Nadal per neteja especial de lo que són cartrons, papers, els contenidors de papers estaven doncs força saturats. Ja s'han solventat, però durant aquests dies de Nadal, bueno, passaven els cartrons i els papers. Gràcies, senyor Fernando. Sí, anava a dir dos en uno. Fem primer la senyora Alarcón, si li sembla que contesti una part, i el senyor Valentí, en tot cas, que contesti l'altra, senyora Alarcón. Bon vespre. Sí, quan fem la reunió de valoració de les llums de Nadal i com ha anat tot, ho tindrem en compte, perquè hi havia alguna altra petició també, i bueno, ja serà de cares a l'any que ve, quan fem tot amb l'empresa la reunió, ho valorem. Ja ho hem notat, eh? Gràcies. Gràcies, senyora Alarcón, senyor Valentí. Sí, bon vespre. Sí, Fernando, a veure, hem fet cada any, aquest any hem fet tres serveis extres de recollida de cartrons. El que passa que per aquestes dates és impossible, vull dir, no fer-ho cada dia, però n'hem fet tres d'extres. Vull dir que no, ho tinc previst sempre, fer tres o quatre extres de recollida per aquestes dates. Sí, senyor Valentí, alguna altra pregunta al respecte aquí, senyora Núñez? Bona nit, novament. És una pregunta per la senyora Darquer. A mitjans d'aquesta setmana hi ha prevista una forta davallada de les temperatures, arribarem sobretot de matinada doncs, a situacions límit. És per saber si tenen previst algun dispositiu especial per gent o bé en situació de sensellarisme o bé en situació d'infravivenda i si tenen detectades al municipi famílies o unitats familiars afectades per situacions de precarietat o de precarietat energètica o de pobresa energètica, i què s'hi està fent, si ho tenen detectat. Gràcies. Gràcies, senyora Núñez. Senyora Darquer. Sí, ja està. Bon vespre a tothom. Referent al pla de fred que comentes, nosaltres ja saps que tenim un conveni amb la SOPA, ells també ho tenen bastant ple, però nosaltres el que fem és evitar que la gent estigui al carrer, i proves és que fins fa poc hi havia alguna persona i l'han reconduïda. Això ho tenim previst, se'ls donarà habitatge, ja tenim alguns llocs que si a Girona no ens poden fer el servei, també Girona té la UNED amb el tema de la fred, o allà, o la SOPA, o nosaltres els oferirem algun altre lloc que puguin estar. Referent a les famílies, sí, tenim constància que hi ha famílies que tenen problemàtica i nosaltres estem ajudant en tot el que poden, i quan ens arriba i ens donen la informació, nosaltres actuem. Gràcies. Senyor Darquer, alguna altra pregunta aquí, senyor Martín? Sí, el senyor Barcelona feia referència abans amb l'execució del pressupost de l'any, que moltes vegades les obres se'n van cap a finals d'any. Volia fer un repàs d'algunes coses que estaven previstes en el pressupost del 2022. Una era la Gasol, que bueno, tenim, segons vam poder parlar els últims plens, en principi ja l'execució de la compra doncs, ja s'ha portat a terme, i volíem saber doncs, si això ja és efectiu i si hi ha algun tipus d'actuació doncs, a fer o prevista en els pròxims mesos d'actuació sobre la mateixa Gasol, perquè recordo que s'havia parlat doncs, alguna actuació per treure doncs, algun edifici, algun amiant, alguna cosa que hi havia allà. No sé si està prevista en els pròxims mesos. Gràcies, senyor Martín. Senyor Barceló. Pel que fa a la pregunta de la compra, nosaltres en el termini prevista, que era al voltant del pont de la Puríssima, es va fer el dipòsit en el jutjat. Llavors el jutjat ha de complir una sèrie de terminis legals que venen del procés judicial, per tant fins a finals d'aquest mes segurament no serà efectiva la proposta a nivell de resolució, i llavors podrem anar a escriturar. Per tant, això encara no està fet, tot i que en principi és un tema de formalitzar-ho. Un cop sigui nostre, i per les visites que hem efectuat últimament, sí que hi ha previst que s'haurà de fer alguna actuació d'urgència en algun punt on pot amenaçar certa ruïna o cal millorar l'estat actual, però llavors a partir d'allà tot dependrà una mica del pla de
funcional que s'hi prevegui a curt termini. Per tant, no, no farem enderrocs precipitats si llavors allò és alguna cosa que es pot aprofitar. Respecte a l'amiant, haurem d'identificar quines cobertes són les que poden estar afectades per fibrociment amb amiant, que ja que no totes tenen per què estar afectades, i llavors ja s'inclourà dins de les actuacions, doncs, que no es pot tocar res si són d'aquestes afectades. Mentre hi són, si no s'hi remena, no té una afectació directa. Per tant, quedarà clar quines són les afectades i qualsevol intervenció abans passarà pel procés de desambientació. Gràcies, senyor Barceló. Senyor Martín, una altra pregunta? Sí, gràcies per la informació. Suposo que aniran donant compte d'aquestes actuacions al ple. Després hi havia un altre element que estava també als pressupostos de l'any 22, que era el pàrquing de darrere de les Nous Guixeres, a la zona de Comacrós, que, si no recordo malament, el mes de juliol, setembre, es va fer aquella sessió, perquè en principi estava en règim de lloguer i al final es va fer una sessió amb Girona Tèxtil, però no hem sabut trobar cap tipus de proposta d'adequació de l'espai per fer l'aparcament, o sigui, les obres que s'havien de fer, amb les dificultats que hi havia, que posaven per temes de seguretat, especialment bombers i demés, no han sabut trobar, com a mínim, a les juntes de govern local un projecte en aquest sentit. No sé si hi ha alguna cosa feta, se'ns ha passat, o si la cosa està aturada des de llavors. Gràcies, senyor Martín. Senyor Barceló. Sí, en aquest cas, com vostè ha dit, al final el conveni també es va endarrerir bastant més del que teníem previst, perquè era una cosa que en principi s'havia de poder signar la primavera de l'any passat, a principis d'estiu. A l'endarrerir-se, ara s'està redactant el projecte. Per tant, també s'ha anat a fer la visita dels espais amb els tècnics i amb l'empresa, perquè també hi ha una part que afectem la part del funcionament de l'empresa i que s'ha de solucionar. I un cop tinguem redactat el projecte, intentarem el més aviat possible de licitar i executar l'obra. Senyor Barceló, senyor Martín, alguna altra pregunta? Sí, em sembla que és l'última que ens queda i fa una mica referència precisament al que abans esmentava el senyor Barceló sobre aquest projecte de reforma de Països Catalans. A l'última taula de mobilitat se'ns va informar que el projecte estava realitzat i que estava en fase de licitació o que estava en una fase ja avançada aquesta tramitació. Volíem saber precisament com està això, si realment s'ha tirat endavant i quins són els procediments que seguiran, si d'alguna manera s'informarà a la ciutadania o s'informarà al ple aquest barracat que suposarà una afectació importantíssima, una de les principals vies de comunicació de Salt, si podem donar, podem donar debat en aquest ple o si es donarà compte a la ciutadania abans de diguéssim, que entrin les màquines a fer l'actuació. Gràcies, senyor Martín. Senyor Barceló. Aquí jo crec que, com s'ha explicat, portaveus, la taula de mobilitat, és un projecte que promou i executa Generalitat de Catalunya. A l'última taula de mobilitat va venir el representant de la Generalitat a explicar una mica la situació i a explicar el projecte, més enllà del que puguem dir nosaltres, de primera mà de qui l'està gestionant. Jo crec que es van donar moltes respostes i es van dilucidar moltes inquietuds de diferents col·lectius del municipi, i respecte a la part més de cronograma que em pregunta vostè, no s'ha acabat encara el projecte executiu i el pressupost, estan en la fase de tancament del projecte i entenc que a partir d'allà ens el faran arribar i podrem acabar de discutir el que vulgui, i serà públic el projecte perquè l'haurem de licitar. Gràcies, senyor Barceló. Senyor Martín, no hi ha més preguntes, entenc? Ah, digui. Simplement un aclariment. Jo feia referència, evidentment, això ens va quedar clar, que és una que està promogut per la Generalitat de Catalunya, però evidentment l'actuació es fa al municipi de Salt. Jo crec que és important que puguem debatre. Jo li feia la pregunta per saber quines fases se seguirà, a part, evidentment, de la redacció d'aquest projecte i que després s'haurà de licitar l'obra i demés. No sé si hi haurà algun moment del procediment en el qual Salt, en aquest cas, o aquest plenari, hagi d'intervenir i pugui dir la seva, perquè dona la sensació que ve de la Generalitat, actuarà sobre Salt i sembla que no puguem dir res o que aquest plenari no hagi de dir res en aquest sentit. Volíem saber si el procediment portarà això o no, simplement és per aclarir-ho, o sigui, la pregunta anava per aquí. Gràcies, senyor Martín. Senyor Barceló, si vol fer algun aclariment. No, jo crec que es va explicar bé en la taula de mobilitat els procediments, que la part d'informació pública com a tal
per un projecte promogut des del departament no caldria, que la part de rebre les propostes de la ciutadania es va fer amb la taula de mobilitat del mes de juliol o juny, ara no recordo, i era en aquesta última que es va fer, on es va una mica rendir comptes de tot allò que s'havia traslladat, com s'havia plasmat en aquest projecte. Es van recollir també algunes inquietuds en aquest projecte i jo crec que també es va manifestar o es va posar en evidència doncs, allò que s'havia plantejat en la majoria dels casos quedava resolt, i respecte als passos i terminis no està previst una informació pública com la que vostè diu. Evidentment, exposar al públic el projecte doncs, es farà des del punt de vista de la Generalitat amb els procediments que ells hagin de fer, però no ser un projecte promogut per l'Ajuntament de Salt directament, com els que esteu acostumats o que estem acostumats, el procediment que segueix és diferent. Llavors, una mica els passos va ser presentem-lo a la taula de mobilitat, on hi ha representants de tots els col·lectius i que puguin, com a mínim, fer aquests passos de donar a conèixer quines són les inquietuds. Jo crec que això s'ha fet i s'ha recollit. Gràcies, senyor Barceló. No haver-hi més preguntes. Donaríem per conclòs el ple d'avui. En tot cas, ens emplacem al ple del mes de febrer. Moltes gràcies. Bona tarda.